Estimats espectadors, som l'alumne de 5è B de l'Escola Ronsana i l'Eloi Ramírez i jo, el Biel Albalà, us presentarem la tercera edició del Cargol Noticiari d'aquest curs 2023-2024. Les nostres companyes, Leire i Valèria, ens explicaran la jornada de portes obertes del nostre centre que va dur a terme el passat mes de març. El dia 2 de març, la nostra escola va celebrar la jornada de portes obertes amb una assistència d'unes 35 famílies. Es va començar amb una xerrada per part de l'equip directiu i les coordinadores del centre, on es va presentar el projecte de la nostra escola. Abans de continuar amb la jornada, les famílies van poder gaudir d'un esmorzar per tenir un ambient distès i poder comentar dubtes personals que podien tenir. Tot seguit, van fer una visita guiada per totes les instal·lacions de l'escola, tot mostrant els diferents espais, tant interiors com exteriors. Va ser un matí molt profit i tots i totes les persones al centre van quedar molt contents perquè el missatge que les famílies i assistents van transmetre va ser molt positiu. En març, a la nostra escola i sobretot al nostre entorn, esperem que d'aquests i d'altres famílies puguin formar part de la nostra comunitat a partir d'un nou curs. Seran benvinguts i benvingudes. Tinc gana, gana de xocolata. Vosaltres no? A continuació, el Lucas, l'Alejandro i la Carla ens donaran més detalls de la xocolatada solidària d'enguany. El passat divendres 5 d'abril vam celebrar la sisena xocolatada solidària, que es porta a terme amb la finalitat de recaptar diners per a la Fundació contra el Càncer Infantil de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Com cada any, es van fer unes manualitats per després poder vendre-les. L'AMPA també va organitzar uns tallers de maquillatge i manualitats que van agradar molt. Les manualitats que es van fer enguany van ser diverses, atractives i fins i tot molt útils algunes d'elles. Els petits de l'escola van fer uns tallers d'uns petits rams de flors per decorar els textos o el jardí. Els cursos de primer, segon, tercer, quart i sisè van fer les seves manualitats a partir de tallers amb els nois i noies de la Pinder. Es van fer unes xapes, unes espelmes i uns sabons. L'alumnat de cinquè va confeccionar les pulseres Candela amb la col·laboració d'una mare de l'escola. A més, com a novetat, hem tingut la participació de l'escola Bressol d'Alzina, que han fet unes llibretes de diferents mides que han quedat molt divertides i molt i decorades pels petitons i petitones de la llar d'infants. Va estar una tarda molt entretinguda, plena de solitats i diversió. Les famílies, suponc, a la causa, com sempre, va ser un èxit. I van recollir un total de 1.777 euros que es van donar sincerament a la Fundació. En Joel i la Carla ens faran de reporters. Ens explicaran les activitats d'educació viària que van dur a terme primer, tercer i cinquè. L'alumnat de primer, tercer i cinquè han fet unes classes de l'educació viària molt importants a l'escola per ser un bon vianant conductors o conductores. Aquestes activitats ja fa anys que ens duen a terme amb la col·laboració de la policia local de Santa Eulàlia de Ronsana. Es fan diverses activitats. Els agents, els més petits, els hi van ensenyar el cotxe de policia per dins i les eines que fèiem servir. L'activitat que el que més li va agradar va poder fer anar la sirena. Ells també van aprendre unes les senyals de trànsit i normes. L'alumnat de tercer també va fer unes classes per saber les normes i les senyals de trànsit. Van fer ús d'uns cars i un circuit que va preparar la policia. Hi havia diferents rols, uns fèiem de policia i altres fèiem de conductors. I per acabar, els infants de cinquè vam aprendre molt amb les dues classes teòriques que vam rebre els dies 8 i 10 d'abril. Gràcies al material que ens va portar la policia,
vam aprendre la importància de saber les senyals de trànsit per poder-les interpretar. El que més ens vam remarcar és la importància i obligació de portar casc quan vas en bicicleta o en patinet. Per acabar, vam fer una bicicletada fins a Lliçà d'Amunt per fer pràctica tot el que havíem après a les dues classes teòriques. Vam anar amb les mestres, amb la policia local i amb la protecció civil també del nostre poble. Va ser una activitat molt cansada però molt divertida. És hora de fer exercici. La Gina i la Vega ens explicaran com ha anat l'educació física al carrer, que aprofitant que el 17 d'abril és el Dia Internacional, s'han fet activitats durant tota la setmana. Durant la setmana, del 15 al 19 d'abril, l'escola va celebrar les jornades d'educació física al carrer. Els cursos de primària van participar fent diverses activitats que les docents d'educació física, la Laura, la Clàudia i l'Àlex, van preparar. L'alumnat de primer i segon van fer un seguit de jocs al bosquet, que va estar superentretingut i dinàmic. Els infants de tercer van fer una activitat ben diferent i relacionada amb la seva ODS. Van fer plogging, una activitat que consisteix a anar caminant pel poble i recollir totes les deixalles que es trobin. D'aquesta manera es van adonar que hi havia molta brutícia pels carrers i que havíem de ser més nets i netes amb el nostre entorn. L'alumnat de quart va poder gaudir d'un joc de pista relacionat amb els esports i es va dur a terme el bosquet de l'escola. Els de cinquè vam anar pels boscos del voltant de l'escola, direcció Can Farell, per realitzar una cursa d'orientació. Per finalitzar aquestes jornades, els més grans de l'escola van anar al riu Tenes. El seu pas per Santa Eulàlia van passar una bona estona fent geocaching i va ser molt divertit. L'Islam i la Carla ens explicaran el projecte intergeneracional que han dut a terme els nens i nenes de cicle de mitjans. Aquest és un nou projecte impulsat per l'Ajuntament que han gaudit els nens i nenes de cicle de mitjans. Enguany, l'escola ha iniciat un projecte intergeneracional. És un treball on hi ha participat l'alumnat de primer, segon i tercer, conjuntament amb els avis i àvies del nostre poble. A Santa Eulàlia de Ronçana tenim molts avis i àvies que viuen a residències, o bé a casa seva, però sovint, per desgràcia, la soledat els hi acompanya. I és per això que aquests infants van fer el possible perquè aquestes persones gaudissin d'una tarda entranyable. Els infants van fer uns dibuixos amb uns missatges molt bonics i els van fer unes cançons precioses. També els van fer moltes preguntes quan els avis eren més joves. I van estar jugant a jocs de taula com el bingo, el joc de l'oca, el tres en ratlla, els cacs, etc. Els avis i àvies també portaven activitats preparades. Van explicar la llegenda de Sant Jordi i fins i tot van recitar un poema. Aquest projecte es va portar a terme el 19 d'abril. Gràcies a la iniciativa col·laboració de l'Ajuntament de Santa Eulàlia i la Regidoria de Benestar Social, van assistir una vintena d'avis i àvies que durant una bona estona al porxo de l'escola van ser molt feliços. L'Alba, en Bernat i en Felip ens explicaran com ha anat la mostra literària d'enguany, la 37a edició. El passat dia 23 d'abril, amb motiu de Sant Jordi, es va celebrar la 37a mostra literària de l'Escola Ronçana. Per començar el dia, l'AMPA ens va oferir un esmorzar de xocolata amb melindros que el van poder gaudir a l'hora del pati. Com cada any, l'escola escull un tema al qual el treballa tot l'alumnat del centre. Enguany han estat els ODS, Objectiu de Desenvolupament Sostenible, i cada curs ha elaborat un projecte envers el tema i ha fet un tastet durant la mostra literària. Els infants més petits de l'escola han treballat l'ODS-3, Salut i Benestar. Els infants de primer s'han endinsat en el mar i han treballat la vida submarina, ODS-14.
mentre que els nens i nenes de segon, amb l'ODS 5, Igualtat de Gènere, ens han fet veure que tant com el gènere masculí com el femení són iguals i haurien de tenir les mateixes oportunitats. L'alumnat de tercer, amb l'ODS 12, ens ha fet pensar en la responsabilitat de ser més sostenibles, de ser consumides de productes de proximitat, etc. I els infants de quart, a partir de l'ODS 6, ens ha fet veure com està l'estat de la nostra aigua, així com l'ús que li donem, sobretot ara que hem patit sequera. Nosaltres, l'alumnat de cinquè, hem treballat l'ODS 1 i 2, Fi de la Pobresa i Fam Zero. Hem elaborat unes fundacions fictícies per ajudar els més necessitats i hem fet una recollida de productes per entregar Càritas de Santa Eulàlia. Per finalitzar, els més grans de l'escola han treballat l'ODS 7, energia assequible i no contaminant. El producte final d'aquest projecte va ser elaborar un forn solar on han cuinat uns paninis boníssims. Durant l'acte es van lliurar els premis dels participants del certamen de lectura en veu alta i els de les proves Cangur. La directora de l'escola va explicar el projecte que han dut a terme amb l'alumnat a quart. Es tracta del projecte Batex d'una premsa menuda, on han tingut la sort de saber com funciona una impremta. Aquest projecte s'ha realitzat conjuntament amb altres escoles de la comarca i forma part de l'exposició Bienal Manifesta 15. En acabar la mostra, les famílies van poder entrar a l'escola per poder veure l'exposició de tots els projectes exposats als passadissos. Sortim de l'escola. La Maria, la Noa i la Noa ens explicaran totes les sortides d'aquest últim trimestre. Durant aquest trimestre, els grups que no fan colònies han anat d'excursió. Aquestes sortides acostumen a ser més lúdiques que les restes. Els primers van ser els companys i companyes de tercer, que el passat dia 5 d'abril van anar al Jardí Botànic Marimurtra de Blanes, Girona. A més de fer tota la volta pel jardí i aprendre diferents curiositats de les plantes, van realitzar un taller que consistia en plantar una planta. Van poder observar el gran ventall de plantes, com per exemple cactus, flors, etc. d'arreu del món. Va ser un goig fer aquesta visita d'aquest jardí d'aquestes dimensions i qualitat. Els infants de primer, el passat 26 d'abril, van anar al Circ Ric, a Sant Esteve del Palau Tordera. Aquest circ és fixe i es va ser fundat pel conegut Pallasso Tortell Poltrona, el que de vegades participava als espectacles. Van ballar, cantar, i l'espectacle dins de la carpa va ser espectacular i molt bonic. L'alumnat 3 i 4 van anar d'excursió a Can Mancau, a la Roca del Vallès, el dia 6 de maig. Es tracta d'una granja on van veure molts animals, arbres, fruiters i fins i tot van poder fer una melmelada de poma, que estava boníssima. Els últims en anar d'excursió vam ser nosaltres, els nens i nenes de cinquè. Vam anar a Can Juliana, a Castellar del Vallès. Vam anar el 28 de maig a una casa de colònies al mig d'un entorn natural i únic, on vam poder gaudir d'unes activitats a l'aire lliure. Nosaltres vam realitzar un humor amarillo, una gincama d'allò més, engrescadora i divertida, entre tirolines, tugans, salts, etc. Va ser una jornada molt diferent i alhora molt entretinguda. En Marc, la Ona i la Noa ens explicaran com han anat les colònies dels cursos d'I5, segon, quart i sisè. Com cada curs, l'alumnat d'I5, segon, quart i sisè han anat de colònies. El passat 8 i 9 d'abril, els infants d'I5 van ser els primers a marxar de colònies. Van anar a Sant Pere de Torrelló, a la casa de colònies al Molí de la Riera. Allà van fer diversos tallers. Van aprendre com es feia la farina en un molí molt antic i van conèixer diferents oficis antics típics de la població, com ara l'escaller, el pastor, el torner i el llenyataire. Els dies 21 i 22 de maig, l'alumnat segon va anar a colònies a les Tallades.
situada a Vilanova de Sau. Un cop allà es vam trobar amb una escola de bruixes i bruixots, la qual els va dir que pels boscos allà hi vivien uns follets encantats. Les activitats que es van realitzar tenien com a objectiu trobar-ho tot molt bé per aconseguir un llibre d'encanteris per aprendre els millors trucs de l'escola de màgia. També vam fer una visita al pantà de Sau, però degut a la greu sequera que estem patint, només vam poder veure l'església de Sant Romà, que en aquells temps no haguéssim vist ni el campanar. Juntament amb la natura i els encanteris, vam poder viure unes colònies màgiques i recrear un món de fantasia del qual ells van ser els protagonistes. L'alumnat de 6è ha marxat els dies 27, 28 i 29 de maig al càmping al Vendrell, província de Tarragona. És la segona vegada que anem a aquest lloc i, com l'any passat, van ser unes colònies molt divertides. Van fer activitats aquàtiques com ara bodyboard, volei platja, kayak i paddle surf. A més, van gaudir de piscina amb tobogans, la zona d'oci i dinar amb bufet lliure. Precisament, l'alumnat de 4 estan gaudint de les seves colònies a Santa Maria de Palautordera, a la casa al castell de Fluvià. Pel que sabem, fins ara s'ho estan passant d'allò més bé i segur que gaudiran moltíssim d'aquests dies. Les colònies són uns dies per viure una experiència única i de convivència amb la resta de companys i companyes. Aquest és el tercer any que es celebra l'English Day. El Jan i la Sabrina ens donen més informació sobre aquesta jornada. El passat dia 24 de maig, l'alumnat de 4 va celebrar l'English Days, aquesta activitat que es du a terme conjuntament amb l'escola La Sagrera. Enguany, com a novetat, s'ha dut a terme l'activitat durant tot el dia i ho hem celebrat a la nostra escola. Per preparar totes les activitats, prèviament a aquesta jornada, els docents d'anglès de la zona es van trobar en diferents seminaris per preparar tot el material necessari. Aquest any es va acordar que les activitats girarien al voltant del tema de les Olimpíades. És per això que han treballat els esportistes, esports, països que hi participen. A més, també s'ha creat una cançó a moda d'himne que es canta i es balla el dia de la celebració. Per la jornada es van preparar 8 estacions on cada docent guiava l'activitat. Els grups estaven formats per infants de les dues escoles i tots els grups van passar per totes les activitats. Com cada any, tot l'alumnat i les mestres van portar la mateixa samarreta. Aquest curs es duien uns estampats de tots els logotips que han fet les escoles de la zona que hi participaven. Per finalitzar la jornada van dinar al bosquet i van jugar lliurement tots junts. Ha estat una bona manera per conèixer els infants d'una escola a l'altra. Moltes gràcies per haver-nos prestat atenció. Que tingueu un bon estiu i ens veiem al següent curs. Adéu, adéu, adéu. Segur.